Bona nit, benvinguts a l'abans informatiu especial esportiu de Notícies 9. Avui, l'esport és notícia. Els populars valencians han adoptat un innovador mètode d'elecció democràtica de candidats per tal d'elaborar les properes llistes electorals. El destí dels populars es decidirà en un democràtic i lliure combat de Vale Tudo. Connectem en directe amb el poliesportiu de Mislata 2000, on s'han reunit les forces vives de la nostra comunitat per assistir a tan extraordinari esdeveniment. Espai patrocinat per Rosquilletas Petarte, Fartons Carmen Polo, Arroz Fallerella, Porcelanes Cagalló i la promotora Llanera Solitària. Hola, molt bona nit, benvinguts al combat de la legislatura. Tot està preparat per l'inici d'este apassionant esdeveniment mentre continuem fent acte de presència reconeguts rostres de la política valenciana, com l'alcaldessa i presidenta vitalícia del Consorci de la Copa Amèrica, Rita Barberà. Darth Vader, ahí el veuen lluint un ram de flors, el Sant Pare, que venirà a l'acte, així com els 3 presidents provincials i alguns alcaldes. També es poden distingir entre el públic a destacats representants de la cultura valenciana, com el cantant Francisco, Rosita Mores o Vicente Ramírez. L'àrbitre del combat serà el membre d'esta casa, Julio King Kong Turmix. Hola, Julio, quin ambient es respira a peu de ring? Hola, benvolguts televidents. L'ambient que es respira així és impressionant, és magnífic. Tota la societat valenciana es dona cabuda en este recinte. Des d'ací divisa la parella del moment, la formada per la Fallera Major de València 2000 i el promotor immobiliari Mr. Darth Vader. Atenció, perquè sembla que el mestre de cerimònies, el senyor Willy Wonka, es disposa a presentar els candidats. Ladies and gentlemen, benvinguts al combat del segle d'aquesta setmana. Paren atenció, el futur de la comoditat valenciana està en joc. Al cantó dret, ha plegat en jet des del Paseo de la Castellana amb breu escala al romaní, l'impulsor de l'actual model de creixement valencià, ostentant títol durant 7 anys, el pes pájaro Eduardo Zaplana Hernández. Al cantó esquerre, directament des del confessionari, defensor de la fe nacional catòlica per tot el món, 2 voltes campió, el pes ploma, Francesc Camps de Golf Ortiz. Que comença el combat. El combat comença amb intensitat. L'exalcalde Full de Benidorm arremet contra el Beato Camps. El esquiva per la gràcia de la Mare de Déu i contrarresta una hòstia consagrada que fa congregar-se a plana. Però el gallito de Cartagena reacciona ràpidament i li fa una clau a l'escolanet de l'Horta. Quin combat, senyors! Quina gran demostració de democràcia interna a la que estem assistint. El públic gaudeix d'este xoc entre titans. Tornem la connexió a l'estudi. El combat està despertant un gran interès arreu de tota la comunitat. El conjunt dels militants populars esperen amb gran expectació el desenllaç de la tria de candidats. Connectem en directe amb ells per veure com està seguint allà la militància popular el combat congressual. A la seu del partit, esta ciutat, es troba la nostra becària corresponsal Fanny Mòbil. Efectivament, des de la sede d'ells estem seguint el combat en una gran entrega. L'assistència és espectacular. Tot el món vol presenciar el procés congressual. A pesar de la rivalitat entre seguidors dels dos contendents, ambdós bandos mostren una gran deportivitat que és l'enveja d'altres partits. Deixem de moment esta manifestació de democràtic fervor popular. Després del cine de l'Oest, els informarem del desenllaç del combat en un programa especial de minut a minut. Ara els deixem a la pel·lícula de Raúl Walsh, Le seguían llamando Ansar.